L'esport i la seva pràctica són sinònims de salut, qualitat de vida i permeten treballar valors com la superació, la cooperació i el treball en equip. A Premià de Mar hi ha moltíssimes persones que practiquen esports de tota mena, ja sigui mitjançant clubs esportius, de forma individual o en el context escolar. Actualment no hi ha política d'esports a l'Ajuntament. Es limiten a seguir inèrcies i subcontractar esdeveniments puntuals. A Crida Premianenca apostem per ficar els esportistes en el centre. Per això proposem crear una taula d'esports amb tots els agents implicats, les entitats esportives i l'Ajuntament. També apostem per crear vincles entre les entitats esportives i els centres de salut i fer preus més accessibles a les instal·lacions municipals esportives. Soc Marc i soc candidat de la Crida Premianenca a les eleccions municipals.